Bon dia a tothom i benvinguts al Postcat. Anem a iniciar avui un nou capítol de la nostra secció de preguntes freqüents i anem a parlar avui de la carrera professional. És una qüestió que és bastant dubtosa, és a dir, que moltes vegades se'ns trasllada, no, el dubte sobre les diferències entre el que seria la promoció interna i el que seria la promoció professional, on està, no, el matís entre horitzontal i la vertical. Bé, doncs per una banda tenim una primera diferenciació, com podeu veure, entre el que seria la carrera professional o bé promoció professional i el que seria la promoció interna. Aquesta és la primera classificació que hem de fer. Una cosa és la carrera o promoció professional i l'altra és la promoció interna. A la promoció professional o carrera professional, vale? Nosaltres el que farem és pujar de nivell, però sempre dins del mateix grup i subgrup. Pugem de nivell, però dins del mateix grup. En canvi, quan parlem d'una promoció interna, canviem de grup o bé canviem de cos. Vale? No és allò de pujar de nivell en un lloc de treball, sinó que ja has de fer unes opos perquè o bé pots pujar al grup o subgrup superior o bé, encara que sigui dins del mateix grup o subgrup, vols passar a un cos especial que té unes opos específiques. Aquesta és la gran diferència entre promoció professional i promoció interna. A la promoció professional, com dèiem, li solem dir carrera professional. Un cop feta aquesta diferenciació, llavors ens centrem en la carrera o promoció professional. La llei actualment ens en parla de dues, la vertical i la horitzontal. La vertical és la que coneixem de tota la vida, és a dir, té lloc quan nosaltres som funcionaris de carrera, tenim un nivell, doncs, per exemple, a 20, per exemple, i ens presentem en un concurs i el guanyem. I, per tant, ens canviem de lloc de treball i anem a un altre lloc de treball, doncs, que és una 22, per exemple, no? Llavors, en aquest cas, hi ha hagut una promoció professional o una carrera professional vertical. La vertical implica que canviem de lloc de treball. En canvi, també la llei preveu la possibilitat, i aquí entra la carrera horitzontal, de que tu no et moguis del teu lloc de treball, però per fi se't reconeixi que estàs fent funcions doncs, que corresponen a un nivell més elevat del que tens actualment, et modifiquen la relació de llocs de treball per pujar-te de nivell. Però tu no et mous del teu lloc de treball, simplement doncs, a la relació de llocs de treball, a partir d'ara el teu lloc, que era 20, el canvien i el posen 22, però tu continues amb la teva mateixa feina. Aquesta és la diferència, però en els dos casos, com podeu veure, és que puges de nivell i ja està. En el vertical és perquè t'has presentat en un concurs en el qual hi ha només valoració de mèrits i doncs guanyes aquell concurs i te'n vas a l'altre lloc. En l'horitzontal no, en l'horitzontal et quedes allà on estaves, però et modifiquen la relació de llocs de treball doncs, per reconèixer un nivell més alt. D'altra banda, passem ara a la promoció interna. La promoció interna, com dèiem, aquí sí que has de passar unes opos. Novament, el TRB diferencia entre la promoció interna vertical i la horitzontal. La promoció interna vertical és la promoció interna de tota la vida. És a dir, tu estàs en una 2, tens la titulació per ser A1 i, per tant, doncs, presentes a les opos, però per promoció interna, doncs, a la qual tens menys temes, etc. Això és la promoció interna vertical. Per tant, la promoció interna vertical és pujar del teu grup i subgrup al grup i subgrup immediatament superiors. S'ha de fer immediatament superior, no pots anar d'un C2, per exemple, a passar a una 1, sinó que has de fer anar pujant les escales una a una, no? Passito a passito, anar pujant els diferents grups i subgrups. Juntament amb això, l'altre B també ens parla de la promoció interna horitzontal. La promoció interna horitzontal té lloc quan tu estàs en un grup i subgrup, per exemple a la 1, i aleshores passes unes opos per anar a un altre cos especial. Per exemple, tu estàs al cos superior de la Generalitat i fas les opos per anar a parar al cos d'advocats de la Generalitat, o per anar al cos d'interventors, o per anar al cos de facultatius del Departament d'Interior, etc. És a dir, canvies a un cos especial dins del mateix grup o subgrup i has de passar unes noves opos, no? Això llavors ho fas per promoció interna horitzontal. Val. Espero haver-vos aclarit una miqueta tot aquest batibull de promoció interna i promoció professional. Fins aquí, doncs, el capítol d'avui. Recordeu que cada setmana teniu un nou capítol d'aquesta secció. Si sou membres del nostre canal, doncs ens podeu demanar ampliar la informació o resoldre qualsevol dubte a través del xat, no? A la descripció teniu el link a la nostra pàgina web, com sempre. Si us agraden aquests vídeos i us interessen, doncs, si us plau, si us podeu subscriure i doneu like, doncs ens ajuda molt. I res més per part meva. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i recordeu, doncs, que
Ah, tope.